Escolta'm i perdona-me! Mata-me! Sí! Que això és el que desitjo! El Fabià Puigcerver ens ha deixat un muntatge que ha estat gravat en vídeo i està a Televisió Espanyola i poca cosa més. Les indicacions de direcció, les seves intencions, quasi no queda res d'això. Llavors, si jo volia tornar a muntar aquell espectacle, podia fer dues coses, o inventar-me el que el Fabià volia fer, o acceptar que no ho sé, i per tant, treballar només a partir de la forma, a partir de les imatges fílmiques, a partir del so. I per fer-ho realment amb precisió, vaig pensar que el més honest era que cada dia vinguessin 6 actors i actrius diferents a fer la funció. 6 actors i actrius que no coneixen el text de memòria, que no coneixen el muntatge del Fabià Puigcerver i que en canvi es presten a fer aquesta reconstrucció des de la superfície, sense cap voluntat d'aprofundir. Llavors, el que construïm és l'espectacle en funció del que nosaltres som capaços d'escoltar i de veure. Els diferents actors que venen cada nit a fer la funció fan Manelic, fan Marta, però també fan Lluís Omar i també fan Emma Vilarassau. I em semblava la manera més justa de ser fidels a allò que ha quedat, de reproduir una cosa sense afegir-hi res a part nostra.